Una a una, les pigues de tot el cos es digitalitzen i s'arxiven. Aquesta tècnica permet als dermatòlegs comparar el seu estat amb el pas del temps, vigilar si creixen, si canvien de color o si es fan asimètriques. En qualsevol d'aquests tres casos ens podem trobar davant d'un melanoma. El risc augmenta si la piga té més de 5 mil·límetres i se'n tenen més d'una cinquantena per tot el cos. No sigui simètrica, sigui de vores irregulars, com una illa, irregulars, que tingui diversos colors, que tingui un tamany d'uns més de 5 mil·límetres, per exemple, 5-6 mil·límetres, i després una piga que amb l'evolució en poc temps hagi canviat, és el que fa sospitar o pensar que aquella piga s'ha d'estudiar. La incidència del melanoma augmenta any rere any. A Catalunya se'n diagnostiquen més de 700 anuals i, tot i que no és dels càncers més comuns, presenta un risc de mortalitat molt alt. És agressiu, és un càncer que de seguida fa metàstasis i, per tant, després el tractament ha de ser també molt agressiu i les possibilitats de supervivència són menys elevades que d'altres càncers. Segons els especialistes, cada vegada els pacients es revisen la pell més sovint i els melanomes es detecten més ràpid. Així se salven moltes vides perquè si el càncer aprofundeix en la pell, pot tocar altres òrgans. Com es penetra, més risc que faci metàstasis, o sigui, s'estengui a altres òrgans. Per això, un melanoma pot ser un càncer mortal, per matar. Per matar perquè quan entra en profunditat augmenta molt el risc que vagi a parar a altres llocs, a pulmó, a fetge, a cervell. A la platja cal evitar les cremes solars de factor menor que 15 i estar més de 2 hores sense protegir-se. Els dermatòlegs no prohibeixen prendre el sol, però s'hi asseguren que el bronzejat ha de ser uniforme i que cal evitar per sobre de tot les cremades.